Els grups són comunitats en línia que permeten col·laborar entre persones. Ofereixen la possibilitat de crear i editar pàgines i col·leccions de forma conjunta, compartir fitxers i discutir temes als fòrums. Per crear un grup, anem a la pàgina portafolis.ubic.cat i a l'apartat Implica fem clic a Crear grup. Omplim els camps obligatoris i un cop a la configuració haurem de decidir diverses opcions. En primer lloc, podem triar si el grup és obert o és tancat. En el cas que sigui tancat, només les persones que hagin rebut una invitació podran accedir-hi. També podem decidir si el contingut el poden crear i editar tots els membres del grup o només els administradors. Un cop hem acabat amb la configuració, desharem el grup. Veiem que ja ens apareix a la columna lateral dreta. Per enviar invitacions a persones perquè s'uneixin al grup, anem a l'apartat Membres, enviar diverses invitacions alhora i anem seleccionant a persones per passar-les a la columna dreta. Podem convidar a més d'una persona alhora. Un cop tinguem el llistat acabat, trametem l'acció i ja tenim les invitacions enviades. Aquestes persones rebran la invitació i l'hauran d'acceptar. No sempre serem els creadors del grup, i és que en algunes ocasions ens convidaran a grups ja creats. Ens poden afegir un grup de dues maneres. Una és mitjançant una invitació, que apareixerà a la part dreta de la pantalla. Veureu el nom del grup, el nom de l'administrador o administradors del grup i podrem fer clic a acceptar per accedir-hi. Una altra opció és que us afegeixin a un grup directament. En aquest cas no rebreu cap invitació, però veureu el grup a la secció Els meus grups. A la pàgina principal del grup veurem el nom del grup, el nom dels administradors, la data de creació i el contingut. Si anem a la pestanya Membres, veurem tots els membres del grup. A l'apartat de fòrums podreu conversar amb els companys, creant temes on podreu exposar els vostres dubtes. A l'apartat Portafolis serà on creareu els vostres continguts en pàgines i col·leccions. Aquí serà on desenvolupareu el vostre treball en grup. També podeu utilitzar l'apartat de diaris, on compartir pensaments i experiències sobre el treball que esteu realitzant. I a l'apartat de compartir podreu compartir una col·lecció o pàgina amb algú extern al grup, sense necessitat que en sigui membre. Farem clic al botó de compartir, seleccionarem persona, introduirem el nom i farem clic al botó Desa. Finalment, a l'apartat Fitxers, veurem tots els fitxers inclosos dins les pàgines i col·leccions.